peralada realment únic, el fet de que en un espai s'aculli natura, un parc a la francesa dissenyat per Duvillier de més de 8 hectàrees, la gastronomia que ofereix el castell, la nostra oferta vitivinícola, els nostres caves. A l'hotel, la seva oferta de wine spa, el golf. El casino, que és un dels casinos més elegants que un pot trobar a Europa. Peralada genera una atmosfera única. Miquel Mateu, l'any 23, arriba a Peralada i adquireix el castell, i amb aquesta vocació pel mecenatge i el col·leccionisme únic. La Carme Mateu va viure sempre aquesta passió, aquest amor per l'art i la cultura. Realment, la filantropia, la generositat de la família Suqué Mateu i del grup Peralada en el Festival de Música és única a l'Estat i molt insòlita a Europa. En el seu moment vam pensar que la Costa Brava, les terres gironines, havien d'acollir una iniciativa internacional de primer ordre. Des del punt de vista artístic, destacaria molt clarament la llibertat que tots els creadors han sentit sempre que han trepitjat el festival. Peralada ha convidat al terreny de l'òpera a catalans que són universals, que tots ells avui encara estan als primers teatres i festivals del món i que van començar en el terreny de l'òpera gràcies a que Peralada hi va creure. M'impressiona aquesta dedicació que la família ha tingut al festival, perquè són 28 anys, estem parlant de molts recursos econòmics que amb molta generositat han dedicat al festival, però sobretot estem parlant també de dedicació i temps, perquè al final Carme Mateu i Artur Suqué han dedicat els millors anys de la seva vida al festival. El futur de Peralada va associat a aquesta tradició per l'excel·lència. Pel que fa al festival, va associat a festivals de Catalunya i a trobar cadascun de nosaltres una identitat que ens faci realment internacionals. Això és el que Peralada sempre ha buscat i penso que és el que està aconseguint. Per tant, el futur de la nostra oferta ha d'estar clarament volcada a projectar la marca Girona, Terres Gironines, Costa Brava, Empordà, al món.